Hola a tots, aquest és un vídeo molt inútil, però bueno, és per preguntar si a vosaltres els passa el mateix o no. Jo tinc a casa 4 Xiaomis, dels quals a 3, que crec que són tots els que tinc MIUI 11, doncs em passa això. I és que quan estic aquí a YouTube i vaig aquí, no, aquí no, aquí, i vull pujar un vídeo al meu canal, i vull pujar ara mateix, vull pujar aquest, vale? Doncs quan li dono em diu que no hi ha cap aplicació que em permeti pujar el vídeo, cosa que em sembla una tonteria, no? Perquè és només pujar el vídeo, no sé quina aplicació necessites. I no sé, m'agradaria saber si això us passa a tots vosaltres i si és que YouTube està mal fet o que Xiaomi ho integra malament, no sé si teniu altres mòbils, també ho podeu provar i dir-me si funciona o no. I bé, doncs aleshores el que haig de fer jo és anar aquí a galeria, és seleccionar el vídeo, donar-li a enviar, buscar aquí YouTube i llavors ja el tindria. I bé, això és tot. Vinga, adeu.